Mireu, avui anem a fer un pas molt important a matemàtiques. Anem a aprendre a sumar portant-ne. Què vol dir això? Doncs quan ens trobem alguns números que no sabem on col·locar. Anem a provar què vol dir que és la suma portant-ne. Oi? Primer, sempre havíem sumat només dos números, però i si sumem desenes i unitats i a les unitats ens surt alguna desena que no sabem on col·locar? Anem a mirar. Mireu, primer jo col·locaré una suma. Veieu? Col·locaré 17 més 25. I anem a veure què passa. Normalment, primer, sempre sumem les unitats. Veieu? Les unitats són la columna de la dreta. Us en recordeu? Les unitats. Sí, que sempre les col·locàvem en blau. I la columna de l'esquerra sempre són les desenes. Sí? Veieu que les desenes sempre les col·locàvem en vermell. Us en recordeu? Doncs anem a sumar com si no passés res. Primer, sempre sumem la columna de la dreta. Sumem el 7 més 5. Sí? Si ja tenim el 7, el tenim al cap i afegim 5, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Què ha passat? Ens surt que 7 més 5 és 12. I són dos números, però aquí només ens hi cap un. Com ho farem llavors? Doncs les unitats sempre es queden a la columna de les unitats. I ara què fem amb aquesta desena que ens sobra? La col·loquem aquí sobre i la passem a la columna de les desenes. Ho veieu? Sí? Tornem a repetir. 7 més 5, sumem les unitats, 7 més 5, i ens ha donat 12. Sí? Ens ha donat 12. Però clar, aquí només hi ha un lloc per un número, i tenim dos números. Quina columna és aquesta? La de les unitats. Molt bé. Per tant, la unitat es queda a la columna de les unitats i les desenes la passem a la columna de les desenes. Sí? Ho poso aquí al costadet perquè veieu que sí que és la columna de les desenes. Ara ja tenim tot al seu lloc. Les unitats a la seva columna i les desenes a la seva columna. Oi? Doncs anem a sumar les desenes. Tenim 2, més 1 més, 3, més aquest 1 que hem afegit, 4. Per tant, quantes desenes tenim? 4. Doncs col·loquem un 4 a sota. I ja tenim la suma portant-ne. Ho veieu? És més fàcil del que sembla. Tornem a repetir les desenes. Hem passat el número de les desenes aquí, a la columna. Per tant, anem a sumar totes les desenes. 2 més 1 que tenim aquí ja serien 3. 2 més 1, 3. I si al 3 li sumem les desenes que hem passat, són 4. Per això hem posat aquest 4. Què ha donat aquesta suma? 17 més 25 ha donat 42. Sí? Anem a provar de fer un altre exemple. Mireu, ho traiem tot i recordem que aquí tenim les unitats i les desenes. Anem a provar. Posarem amb els colors, d'acord? Sumarem 12, sí? Més 18. Ho veieu? Sí? Anem a fer-ho tots junts. Seguiu-me, Primer, quina columna sumem primer? La de la dreta, sempre les unitats primer, oi? Per tant, anem a sumar 8 més 2. Si tenim el 8 al cap i el 2 aquí als dits, 8, 9 i 10. Per tant, tenim
aquí, que ens dona el número 10. Però, oi que no podem posar aquests dos números aquí? Perquè a cada quadrat només és un número. Oi que sí? Per tant, les desenes, l'1, el passem a la seva columna. Sí? El podem col·locar a dalt, que és on el veurem millor. I quan el col·loquem a dalt, d'aquí ja el podem tatxar. Veieu ara, quan ho escrivim, la diferència? Sí? Com que aquí no poden haver dos números, deixem les unitats amb la seva columna i les desenes, que no està a la columna que toca, la passem a la seva columna, aquí dalt. Veieu? Ara anem a sumar totes les desenes. Tenim 1 més 1 són 2, molt bé. I si aquest 2 que tenim li sumem un 1 més que tenim, fan 3, molt bé. Per tant, són 3 desenes. Com que aquest número ja no hi és, aquesta suma dona 30. 3 més 0, 30. I mireu, també ho podem escriure amb lletres. Molt bé. Ho veieu? Què us ha semblat? Fàcil o difícil? Mireu, amb aquesta explicació la podeu veure les vegades que vulgueu. Sí? I ara us explicaré com farem les feines que us hem enviat. Sobretot, aquest vídeo el podeu veure les vegades que vulgueu i si teniu algun dubte, ens ho pregunteu. Ja veureu que és molt més fàcil del que sembla. Recordeu sempre que cada número va a la seva columna, unitats amb unitats i desenes amb desenes. I sempre ens pot ajudar molt posar-lo amb els colors que treballem a la classe, les desenes en vermell i les unitats en blau. Sí? Anem a veure les feines. Mireu, com us deia a l'explicació de la suma portant-ne, aquí teniu la feina per practicar una miqueta. Sobretot, practiquem molt a poc, pensant molt bé i us podeu posar al vídeo de l'explicació les vegades que necessiteu i les vegades que vulgueu. Sí? Recordeu primer sumar les unitats, com ens diu aquí i us he explicat abans. Sí? I el número de l'esquerra, les desenes, la passem cap aquí, cap a dalt. Sí? Portem la desena a la seva columna, a la columna de les desenes. I llavors sumem totes les desenes juntes, sí? La que hem pujat de l'altra columna i les dues que ja teníem. Sí? Ho veieu aquí com ho fan? I segueixen aquests tres passos que són els que hem explicat abans? Doncs mireu, aquí teniu aquests exercicis per practicar. Haureu de col·locar aquestes sumes molt ben col·locades aquí i veieu la rodoneta? Aquí és quan haureu de passar la desena a la seva columna. Sí? I després aquí, al següent full, en tindreu més. Mireu, aquí heu de sumar aquests números i hi ha un missatge secret que haureu d'endevinar posant les lletres aquí amb els resultats que us donin. Sí? Ja em direu aviam quin és aquest missatge, I l'últim, un petit problema on l'haurem de solucionar amb una suma portant-ne. Sí? Per què? Perquè us en recordeu que quan ens preguntaven el total d'alguna cosa sempre sumàvem? Doncs vinga, ara us toca a vosaltres, que vagi molt bé i molt a poc. Sí? Recordeu que això ho tornarem a fer quan ens veiem totes les vegades que calgui. Molts ànims amb aquesta feina. Adeu!